Bona vesprada a totes i a tots, benvinguts i benvingudes al Museu del Taulell. Ja quasi acabant l'any, és el moment d'inaugurar una edició més de l'exposició Els Fruits de la Tardor. Crec que són 20 anys ja. Vale? Dit això, avui els protagonistes sou vosaltres, l'alumnat de segon de primària, que com ja sabeu, durant este trimestre heu vingut així al museu a fer l'activitat en les vostres figuretes de fang, que estan així exposades i que són una meravella, a més de tota la visita que van fer per l'exposició buscant els fruits de la tardor i parlant sobre tots aquests fruits típics d'ací d'Onda. Crec que heu après molt, vos heu portat tots molt ben generat, ha sigut una passada. Esta vegada forma part d'aquesta activitat d'un projecte més ampli que se diu Al voltant dels taulells, que dura tot el curs escolar, i així com ara este primer trimestre heu vingut els alumnes de segon, en quart, els de quart vindran ara al segon trimestre en l'activitat dels oficis, i per a l'últim trimestre de curs queda el sotabalcons per a l'alumnat de sisè, de forma que així 3 vegades durant l'etapa de primària haureu passat pel museu descobrint diferents maneres d'arrimar-se a aquesta cultura nostra del taulell, d'acord? Bé, avui, com dia, sou vosaltres els protagonistes, tenim així l'exposició, està fantàstica. Quan s'acaben, després de res, ja vos tornarem totes les figuretes a l'escola perquè vos les emporteu a casa. I res, jo tinc que agrair moltíssim a Joana i a Àngels, que avui no han pogut estar, i els disculpo l'assistència perquè també tenien altres faenes que ara, a final d'any, una voràgine de coses. Vull donar les gràcies també a Noelia, companya d'ací del museu, en el muntatge de l'exposició, i als becaris d'ací del museu que tenim, que han muntat ells l'exposició i tot. Tenim també la xicoteta sorpreseta esta vegada del berenaret que tindrem després, així que quan acabem teniu ahí una Coca-Coleta i uns bocadilles per a que pugueu berenar. Jo, sense més, agrair moltíssim també als centres educatius, evidentment, a tots els tutors i tutores vostres, del alumnat, perquè la implicació d'ells és essencial per fer aquests projectes. I no res, sense més, jo ja dono la paraula a Daniel Álvaro, el regidor del museu, per a que inauguri oficialment l'exposició. Gràcies. Muy buenas tardes a todos. En primer lugar, quiero agradecer la presencia de todas las familias, profesores y sobre todo a los grandes artistas que tenemos aquí delante, los alumnos y alumnas que han participado con tanta ilusión para crear esta exposición. Gracias también al equipo del museo por la gran labor que están realizando a lo largo. Esto es un claro ejemplo, pero están todo el año siempre maquinando y haciendo cosas tan chulas como esta. El Fruits de la Tardor no es solo una actividad más en el calendario cultural de Onda, es una tradición que cumple ya 20 años. Con cada edición reafirma nuestra identidad como pueblo ceramista. Esta iniciativa no solo acerca a los más jóvenes a la riqueza histórica artística que alberga este museo, sino que les permite crear con sus manos y conectar con un legado que nos define a todos los ondenses. La cerámica es más que un oficio, es nuestra historia, nuestro presente y sin duda nuestro futuro. Por eso es fundamental que las nuevas generaciones lo conozcan, lo valoren y lo sientan como propio. Porque como bien dice el refrán, no solo puede amar lo que no se conoce. A todos los alumnos, gracias por regalar nuestras piezas únicas, y a las familias y a los profesores. Gracias por apoyar y acompañar a vuestros hijos y alumnos en este tipo de actividades que les ayudan a despertar en ellos esa parte de talento y creatividad. Ahora os invito a disfrutar de la exposición, desearos una feliz Navidad, un próspero año nuevo y ahora todos a disfrutar de la exposición y nos vemos en la merienda. Muchas gracias a todos por venir.